Els cardedeuencs podem ser moltes coses, però el que no ens podran retreure mai és que no ens hem queixat i batallat quan alguna cosa no ens ha agradat. El golf de Vilalba, el quart cinturó, el càrting, la presó de la Roca i la Variant han estat algunes de les mobilitzacions més importants de la gent de Cardedeu. En aquest batallet es parlarem de la Variant, una reivindicació de final dels anys 90. Recordeu els talls de trànsit de la carretera els diumenges a la tarda, quan el trànsit encara el regulava la Guàrdia Civil? Bona nit. Segurament a molts conductors ahir a la tarda se'ls va escapar algun renec si passaven per Cardedeu, aproximadament cap a les 5 o les 6 de la tarda. La plataforma Carretera No Avinguda s'hi va organitzar un tall reivindicatiu de la carretera comarcal 251 al seu pas, justament per Cardedeu. Els manifestants es van concentrar aproximadament cap a les 5 de la tarda a Can Serra per pujar tot passejant, avinguda Rei en Jaume cap amunt, direcció a la sortida de Cardedeu, direcció Llinars, entre els barris La Granada i Bella Vista, per tornar després fent passeig enrere fins a la plaça de la Creu. Va durar aproximadament 2 hores i va crear un caos circulatori considerat. La carretera comarcal 251, el seu part de Déu, o el que és el mateix, l'avinguda del Rei en Jaume, va poder estar tranquil·la i sense gens de trànsit, tal com desitgen la majoria de cardedeuencs durant 2 hores i mitja el diumenge a la tarda. Des del juliol de l'any passat, que la plataforma que des de fa anys lluita per la Variant no havia organitzat una tallada de la carretera. En aquella ocasió va ser potser més nombrosa que la d'ahir, que en alguns moments de la marxa va arribar a ser de més de 300 persones. Tot i això, l'organització estava satisfeta. Bé, en primer lloc s'ha convocat aquesta segona tallada festiva amb motiu que fa aviat el juliol farà un any que es va fer la primera. Els resultats aconseguits fins al moment són bastant minsos, perquè de moment només hi ha l'estudi d'impacte mediambiental i a partir d'aquí tot està absolutament aturat a l'espera de no se sap què, pressupostos, no sé. Darrerament ens hem assabentat que en Pere Macias, el conseller de Política Territorial, considera prioritària la pota nord de Granollers abans que la Variant d'aquí de Cardedeu, cosa que ens sembla una miqueta fora de to, per l'evidència que representa la circulació de 25.000 cotxes pel centre del casc urbà de Cardedeu i per la perillositat que això representa. Aleshores, donada totes aquestes circumstàncies que no s'avança amb les gestions, hem considerat que havíem de tornar a fer una tallada. Tallada que s'ha vist una mica afectada per ser diumenge de Rams, per ser inici de vacances, hi ha poqueta gent, però suficients com per fer una tallada, bé, amb propietat, bé, correcta, i prou festiva, perquè tenim borregos, vi bo, i ara recolarem una altra vegada cap al centre de Cardedeu per acabar-ho de rematar amb la festa. La majoria dels participants de la manifestació eren habitants de la mateixa carretera, que tips de sorolls, fums, perills i de la multitud de cotxes, motocicletes i camions que cada dia travessen Cardedeu van decidir sortir al carrer en una jornada reivindicativa, però també amb un mercat to festiu que va convertir l'avinguda en un carrer més. Aviam si algú em pot explicar una mica el malestar que provoca la carretera, els que viuen aquí a prop. Bueno, jo cada dia agafo el tren, no? No sóc de la carretera, però agafo el tren cada dia, no? I, bueno, em resulta molt emprenyador, vaig a fer servir el Passebre i que ni et respecta ni res, no? I tardes com 5 minuts per travessar-la a vegades. Vull dir, és una vergonya i trobo que hem d'estar aquí tots. Els de la carretera, els de Cardedeu, bueno, tot arreu. I en Vicenç, que sí que viu aquí a la carretera. Que com? Que tu sí que vius aquí a la carretera, si es pots explicar una mica com em molesta. Home, a tots nivells, sorolls, el fum per creuar, vull dir, és una qüestió de sentit comú, no? Que és una qualitat de vida inferior a la que seria desitjable en un carrer d'un poble com podria ser aquest, i en aquests moments no és. I la senyora perruquera? No té sentit. A vostè com la molesta, la carretera? Mira, sobretot soroll, fum, sobretot molt soroll i que està el poble dividit. Això perjudica fins i tot el seu negoci, no? No, no, no. No, no. Més aviat és molest i prou. Si tens que anar a l'altre cantó has de fer-se 4 ulls i així i tot sempre hi ha perill que passi una moto que no vegis, com li va passar a la meva germana ja fa temps, i és un perill. Perd qualitat de vida al poble. Fins i tot els cotxes que van quedar atrapats enmig de la marxa comprenien el sentit de la reivindicació, tot i que alguns s'ho feien venir bé per tal de poder sortir d'allà el més aviat possible, i deien que no acabaven d'entendre per què es tallava l'avinguda precisament en el sentit en què ells es dirigien. Jo
Yo pienso que está muy bien por culpa de que ellos no quieren por aquí que pase la variante, pero estoy de acuerdo que corten para abajo, pero no para arriba. A ver si me entiendes. Yo lo veo bien que luchen por una causa, porque ahí es un atasco continuo todos los días. Entonces lo veo correcto. Pienso que para conseguir lo que quieren no haría falta tanto jaleo que están haciendo. Pero es que hace ya muchos años que se está pidiendo. Sí, la razón la tienen los del pueblo, pero que no se debía llegar a este extremo. Pero, ¿usted de dónde viene ahora? Yo de Llinás. De Llinás, pues... Con... Se han cortado dos veces, hemos intentado ir por otro sitio y tampoco hemos podido. Sí, ¿qué piensan? De... ¡Uy, uy, uy! Que teniu tota la raó. Tenen tota la raó del món, eh? Vull dir, altres carreteres s'han variat i aquesta, amb els anys que fa que s'està tan malament, doncs que continuï així, això ja és passar-se. I els hi dono tota la raó del món, tota la raó del món, de veritat. D'on venen vostès, ara? Bueno, ara no, ara venim de dalt al Montseny. Així podran passar més ràpid, no? Així podran passar més ràpid, no?, quan vinguin cap aquí. Esclar, evidentment, però vull dir, no solament per nosaltres que serà comoditat, sinó que serà comoditat també per la gent que hi viu en aquest... Aquest pas, escolta'm, això és terrible. Sí, sí. Tinguin sort, que tinguin. En definitiva, la jornada va ser un èxit i tothom espera que el ressò que això pugui tenir faci espavilar més d'un i la variant es comenci a construir el més aviat possible i que la Joana, per fi, pugui dormir tranquil·la cada nit. Doncs tant protestar i batallar vam acabar aconseguint la variant. Es va inaugurar el març del 2003, ja fa 11 anys. Al poder encara hi havia Jordi Pujol i el conseller d'Ara d'Economia, Felip Puig, que era responsable de política territorial i, per cert, resident durant molts anys al nostre poble. I com veureu a les imatges, l'expresident es conserva tal qual. Cardedeu, des de divendres passat, ja té variant. Això s'ha notat força en la disminució de trànsit que hi ha hagut en l'avinguda al Rei en Jaume. Entre aquesta imatge i aquesta altra, només hi ha una setmana de diferència. La reducció de trànsit a l'avinguda Rei en Jaume ha estat força dràstica des que divendres es va inaugurar la tan esperada variant. El pas de Llinàs va ser l'escenari de la inauguració, que va plegar centenars de personalitats. El president de la Generalitat, Jordi Pujol, acompanyat pel conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Felip Puig, van presidir l'acte, que també va comptar amb la presència dels alcaldes i alcaldesses de Llinàs, Cardedeu, La Roca, Vilalba Sasserra, Granollers i Sant Celoni. Jordi Pujol es va voler interessar pels detalls de la variant, que s'inicia a la rotonda del peatge de Cardedeu i s'allarga fins a Vilalba. En total, 9,8 quilòmetres que han costat gairebé 27 milions d'euros i 2 anys d'obres. La variant té 5 accessos, un a La Roca, un a Cardedeu, 2 a Llinàs i un a Vilalba. També s'han construït 4 ponts i un túnel per millorar-ne l'accessibilitat. A l'acte d'inauguració, Pujol va destacar la importància d'aquesta obra i la seva necessitat. Per la seva banda, tots els alcaldes van expressar la seva eufòria per la posada en marxa de la variant, tot i que ja van deixar entreveure que cal complementar-la amb altres actuacions viàries que li acabin de donar sentit. Un cop consumada la inauguració, els trabucaires de Llinàs van donar el tret de sortida per als primers usuaris, que lògicament van ser les personalitats assistents a l'acte. Els que no tenien invitació van haver d'esperar una estona més per circular per la nova carretera. Les reaccions positives a la inauguració de la variant han estat unànimes. Després de tants anys de reivindicacions, la nova infraestructura compta amb els bons ulls de tota mena d'institucions i col·lectius. El president de la Generalitat va destacar el fet reivindicatiu com un aspecte positiu en el cas de la variant. Cada vegada hi ha reivindicacions d'aquest tipus o del tipus que sigui que agafen un to estrany i no adequat, no? En aquest cas he de dir que ha estat una reivindicació justa i ben portada. L'alcaldessa Cristina Viader, per la seva banda, també va manifestar la seva eufòria per la nova carretera, però va recordar que no n'hi ha prou i que encara queda feina per fer. Que perquè la variant realment pugui ser una alternativa al trànsit en l'avinguda del Rei en Jaume, necessita d'una millora d'uns accessos, necessita d'una millora d'unes rotondes i necessita de la pota est, que en diem nosaltres, que és aquella que ha d'enllaçar la carretera de Dosrius un altre cop amb la carretera C251 o diguem-li avinguda del Rei en Jaume. Una altra d'aquestes reivindicacions és que la variant s'allargui fins a Granollers. En aquest sentit, el conseller Felip Puig va deixar clar que ja s'està treballant perquè això sigui així. Poder continuar paral·lelament també a l'autopista fins a enllaçar amb Granollers. Això ja s'està estudiant i, per tant, si haguéssim de marcar un calendari, doncs jo crec que l'any que ve, l'any 2004, estarem en condicions de tenir els projectes acabats per poder continuar aquesta actuació i ja enllaçar definitivament i que el dia de demà doncs, també haurà de tenir continuïtat.
perquè ara doncs acabem a Villalba Sasserra, però aquesta és una carretera doncs que ha de continuar en el seu pas cap a Hostalric i cap a Vidreres i fins a enllaçar, perquè la C35 doncs acaba allà, doncs en Santa Cristina d'Aro, a la costa del Fou. Tant el president Pujol com l'alcaldessa Cristina Viader van destacar el paper jugat per la ciutadania en les reivindicacions populars per reclamar la carretera, que segons ells van ser ben portades per la plataforma per la variant. Hem sigut reivindicativa, evidentment, i quan hem hagut de ser seriosos hem sigut molt seriosos, però al mateix temps també hem volgut anar de bracet amb el que realment ens podien ajudar. I qui ens podia ajudar? Doncs l'Ajuntament en primer lloc, perquè era un bé pel poble. En segon lloc, doncs, el que havia d'executar l'obra, que era la Generalitat, en aquest cas doncs, el Departament de Carreteres, i tot això ben conjuntat doncs, és el que nosaltres preteníem, sense estripar res, sense trencar res, al contrari. Pel que fa als botiguers, un sector del qual s'ha pensat que es podria veure perjudicat per la variant en deixar de passar més possibles clients per la carretera, també estan contents. La Unió de Botiguers de Cardedeu també fa una interpretació positiva de l'entrada en funcionament de la variant. Menys trànsit i de més qualitat. O sigui, el trànsit que hi haurà a l'interior del poble serà el trànsit que realment vol anar al poble, fa circulació interior i, per tant, doncs, se suposa que és el trànsit que també acudeix als comerços o fa el trànsit per buscar la vida quotidiana del nostre poble. Amb la qual cosa nosaltres, primera, ens alleugerim en quant a circulació i segon ens sortirem beneficiats perquè també la clientela que circula pel poble a nivell comercial doncs circularà d'una manera molt més tranquil·la. Finalment, cal dir que la bona notícia de la variant no va ser l'única. El conseller Felip Puig també va parlar del quart cinturó, un fantasma que darrerament tornava a planar per la ment dels vallesans. Puig va diferenciar entre el ramal que ha de connectar Granollers amb Sabadell i Vilafranca i el que pretén connectar el Vallès Occidental amb Sant Celoni i que passaria pel nord de Cardedeu. Aquell ramal del quart cinturó que des de Granollers es prolongava cap aquí, cap al Vallès Oriental i cap a Sant Celoni, que jo crec que avui per avui doncs, puc anunciar que ens replantejarem la seva viabilitat, si més no, a curt i mitjà termini. I per tant, que quan parlem del quart cinturó estem parlant d'enllaçar el quart cinturó al Vallès Occidental amb Granollers i amb Mataró i que les altres previsions jo diria que poden entrar tranquil·lament al congelador i inclús veurem si es mantenen en el futur. De moment, doncs, no cal patir pel quart cinturó i cal començar a treballar perquè la variant arribi a ser la solució definitiva al trànsit de pas a Cardedeu.